Molt bé, Víctor, el Barça va guanyar a Anoeta, però escolta, estic veient aquí que va estar fregant el desastre, no? Jo vaig estar deprimit, de fet vaig haver de trucar d'urgència a la 1 de la matina del meu psicoterapeuta antimasatari, el que em tracta sobre el tema de quan em fan mal aquests cavernaris masataris, el tinc les 24 hores, li pago bé, que quedi clar, i vaig haver d'anar al seu despatx, a seure amb el divà i parlar, no? Perquè jo surto del partit contra la Real, ja són gairebé campions, 9 punts al segon, 19 al Real Madrid, gran remuntada, primera victòria a Anoeta en Lliga, després no jugant tants anys, i hosti, miro un moment, diu, vaig a mirar les webs, miro la web del Marca i em surt això. El més destacat del partit és que Ter Stegen i el Barça pierden el Zamora en Anoeta. Hosti. Això surt després del partit, vull dir, això se'n va diu, Ter Stegen i el Barça pierden el Zamora en Anoeta. Hosti. Bueno, davallada total i tothom cap a Cibeles, clar, tot això s'ha de celebrar també anant cap a Cibeles, no? I això és el més destacat, no? Ara, que el seu equip estigui a 19 punts, congelat allà menys 19 al Bernabéu ja glaçadíssim, i això no és tan important, però vaja, estem parlant del diari, és normal perquè és el diari de totes les aficions, no? Que com és de totes les aficions, doncs pengen aquestes coses i expliquen d'altres com la que veurem ara mateix, perquè aquesta ja és, jo ja em callo que opini a l'Edgar, que ja tant li agrada la secció, perquè jo crec que està més malalt del que em pensava. És a dir, com podem destacar que alguna cosa bona del Madrid, estem a 19 punts, hem d'inventar algo. Manolo, escríbeme algo para mañana bueno del Real Madrid, que el tío ve la clasificación del 19, viene el Paris Saint-Germain on fire, tirem del FIFA, dels videojocs. En el FIFA sí que hi liga. Això no m'ho invento, és del Marca d'ahir, ho podeu veure en el paper. No és del 28 de desembre, No, d'ahir mateix. En el FIFA sí que hi liga, diu, el Real Madrid es junto al Bayern el equipo mejor valorado del videojuego. En la realidad virtual no hubiera perdido tantos puntos como en la Liga. Jo vull matisar, depèn de qui jugui. És a dir, si juguem el David Balaguer i jo, com probablement el guanyaré de carrer, i jo encara que si porto... i ell portarà el Madrid i jo al Barça, aleshores no valdrà, no? Que dic, depèn de qui jugui, no? De la destreza del jugador, dic jo, no? Diu, ¡hay Liga! Sí, están leyendo bien, pero en el FIFA 18, la crisis de resultados y la falta de pegada que está atravesando el Real Madrid en el campeonato doméstico no se pueden imaginar en las competiciones electrónicas virtuales. Home, faltaria més, no? El que s'han d'agafar, No tenen sentit del ridícul. No tenen sentit del ridícul. Són molt bons. Els 19 punts et fan divagar. Et fan divagar. Home, clar, estem parlant de mitjans que han fet campanya perquè el Real Madrid de bàsquet jugui a la NBA. Sí, això s'ha fet. Després ha jugat contra l'equip de la NBA i li han fotut de 30, no? Però això s'ha fet. O, per exemple, comparar el Barça del Madrid d'Ancelotti amb el Barça de Guardiola, no? Demostra el seu complex d'inferioritat. Bé, com la classificació demostra que el Madrid s'està arrossegant amb 19 punts de desavantatge respecte al Barça, tornem amb la conya de les primeres parts, no? El Madrid seria líder si només comptessin els primers 45 minuts. La setmana passada era un mitjà, però és que aquesta setmana ja tothom ho ha pres, no? És a dir, s'acabó el vamos Real hasta el final o el minuto 93 i aquestes coses. Aquí veiem, clasificación, això és el chiringuito, clasificación de las primeras partes. Real Madrid 40 puntos, Barça 36, Valencia 32, Atlético de Madrid 31. Una altra vegada, tots cap a Cibeles a celebrar que somos los líderes de las primeras partes, no? No només... Això és un tema que s'ha tractat en portada i tot. Si no, mireu el diari d'Alfredo Rebaño. A la seva portada, el Madrid se cae en las primeras partes. Diu, sería líder si solo se contaran los primeros 45 minutos. Jo no descarto una trucada de Florentino a partir d'ara els partits que duren 45 minuts. Ara, que haurien de tornar no sé quantes Champions, no sé quantes lligues, perquè les han guanyat al minut 93. Que quedi clar, però home, jo crec que una miqueta de rigor, no? Sentit del ridícul, sobretot dignitat. Tots hem de vendre el pollino, jo el primer, però home, són els mateixos que fa 4 dies parlaven de la grandesa del Madrid per les remuntades als últims minuts. Clar, el Barça guanya, fot un golaç històric de falta Messi, recordeu aquell gol meravellós, Rulli, hòstia, diu, Alfredo Rebaño agafa un dels seus, escolta, has de vendre alguna cosa millor que el gol de Messi, invéntate lo que sea o busca algo, i el xaval que diu, li diuen, hem marcat un gol al Castilla de falta i ja ho treuen, i el comparen, diu, no fue Messi, que quedi clar, el golazo de falta del domingo lo hizo
Òscar para el Castilla. Això és l'endemà, en lloc de jugar al golaç de Messi, diuen, no, el mejor no, hem de menysprear el gol de Messi per posar un altre i posem el del Castilla, el tal Òscar, que no sé si no és el que el de les salxitxes o qui és, però el senyor Òscar va fer un gol millor que el de Messi. Això és un complex d'inferioritat total i absolut. Vinga, anem a retratar la caverna madridista mesetària amb els seus pronòstics i les seves coses. Vinga, va. Domingo Alvarado ens envia aquest meravellós tuit de Malolo Lama. El va escriure a les 21:30, és a dir, al descans del Real Societat Barça amb 2-1 al marcador. Ell deia, el Manchester City por primera vez. Va perdre, és veritat. El Barça puede perder por primera vez. Diu, lo dije a las 6... El futbol canvia cada media hora. Clar, mitja hora després va canviar i el Barça 2-4. No sé què... Jo a saber què coi va escriure a les 11 de la nit. Perquè ell se les prometia avui felices amb la derrota del Barça Noeta i al final el que va passar és que el Barça va aconseguir una de les victòries més brillants, crec jo, en l'actual campionat de Lliga. Més mesetazos que ens envien els nostres telespectadors. Francisco Cañete, un habitual. A més, és maco, d'aquest bonisca molt a recordar, perquè és del 21 de setembre, com Alfredo Caraduro, el meu amic Alfredo, dient que el Madrid ya no guanyaría de 15 punts, pero sí de 8, ¿no? Digo, antes de empezar la Liga pensaba que el Madrid le ganaría sacándole 15 puntos al Barça. Voy a rectificar. Solo le va a sacar 8. Bueno. És a dir, si li treu 8, el Barça ha de perdre no sé quants partits perquè el Madrid no només li tregui els 19 que ara mateix li té, és a dir, que ha de fer 28 punts, 27 punts al Madrid. No? Més que el Barça en el que queda de la Lliga. Jo no sé si matemàticament això ja és possible o no, però veritablement complicat. Gràcies també al Carlos Mialet, que ens envia un pronòstic meravellós de Tortellini i Roncero sobre la Lliga. Ho deia el 22 de desembre, aquest era el seu pronòstic de Tortellini i Roncero. El Madrid serà campeón de la Liga, el Atleti subcampeón, Barça tercero y cuarto Las Palmas, colista, hundido en la clasificació. Però és que aquest és el gran damnificat d'aquesta piulada. No, està clar. 6-0 li va fer el Girona, amb un 3 gols d'un jugador africà que ningú es coneixia i en principi havia de marxar. Es va estrenar havia de marxar aquest mercat d'hivern i li va fer 3 gols. Las Palmas quarto i les Palmes ja estan 10 i mig a la segona divisió. I atenció perquè hem recuperat un gran reserva de Roncero. Sí, jo me l'he estat guardant però ja no he pogut més, vull dir, no m'he pogut reprimir més. I jo li vaig dir, porta-la avui que ve l'Edgar. A veure. 21 de juliol, vale? 2017. 21 de juliol 2017. 2017. Sorteig del calendari de la Liga de Futbol Professional. Es confirma, s'anuncia, s'informa que el Real Madrid-Barça jugarà el 23 de desembre. Primer era el 20. Bueno, el 20, que jugaria poc abans del 24, poc abans de Nadal, per entendre'ns. Automàticament Tortellini, Gafe, Roncero penja aquest tuit i aquí és on el Pito i jo vam saber que guanyaríem aquest clàssic i amb certa comoditat, no? El 20 de diciembre se jugará el Madrid-Barça. Este año se adelantará 4 días la Nochebuena. Doncs sí. Com va acabar el partit, per favor? Amb victòria del Futbol Club Barcelona. 0-3. Aquell dia ens vam trobar al Santiago Bernabéu i estava eufòric abans de començar, evidentment, després no el busquis, no? Però abans de començar estava eufòric a una de les cabines de no sé quina ràdio era i estava eufòric. O sigui que segurament ja intuïa que això passaria i el que no sap és que ell sí que ens marca el camino, però cap a l'altra banda. Sí que nos marca el camino. Bueno, però el pitjor és que no te'l marca només en positiu, Recordo que s'ha carregat entrenadors que han acabat a hospitals malferits després d'un tuit elogiós de Tortellini i Roncero. Vinga, va, enquestes per la culata. En tenim 3 d'Estudio Mesetario. Cuestionan si el Madrid es clasificarà per a la propera edició de la Champions. Hoy os preguntamos, y donen las opcions, si es clasificarà sí siendo al menos cuarto, sí ganando la Champions, no. Qui guanya el no, 63% diuen que no es classificarà per la Champions al Real Madrid. Una altra enquesta per la culata. Diuen, estar desesperats els pobres tios perquè no surt ni una. Aquí que m'han haver de tirar a doble enquesta per preguntar sobre els suplents del Real Madrid. No, ja la primera ja els hi surt per la culata, perquè pregunten, hoy os preguntamos, ¿qué jugador suplente del Real Madrid ha de ser titular ya? Diuen Ceballos, 8%, Asensio, 25%, Mayoral, 7%, 60% ninguno. Ninguno. Però per què posen aquesta opció? La posen, però que és la que guanya. 60, i a més per mogollon de majoria. Però és que insisteixen, Però és que a sobre, jo crec que són sadomasoquistes de la encuesta mesetària. De lo de, va, ahora en serio. Hoy hemos pensado hacer un anexo, parece un dictamen judicial, ¿no? D'aquests que estan tan de moda ara. Hemos pensado hacer un anexo a la pregunta de hoy. ¿Qué jugadores suplentes del Real Madrid deben ser titulares ya?
15% Lucas Vázquez, 5% Vallejo, 11% Teo, no el de la granja, el que va a la no, sinó Teo del Madrid, 69% ninguno. És a dir, encara un 90%, guanya per més. 70% guanya de més al ninguno, és a dir, queden absolutament retratats. Per cert, una altra enquesta que no me la vull deixar, Jordi Albi, que ens segueix per Twitter i ens l'ha enviat ell, que és molt bona també. En aquest cas, el Chirincirco, ells plantejaven, en aquest cas, feien votar sobre el gol de Messi i sobre el gol de James. Es veu que James va fer un gol maco amb el Bayern de Munic, però veritablement no els hi va sortir bé perquè el 60% va apostar pel gol de Messi, mentre que James només es va aportar un 40 i poc. I el de Òscar? No sale aquí el de Òscar? No l'han posat. Un altre mesetazo, sí que hi ha temps. Domingo Alvarado es fa ressò d'unes declaracions de Tortellini Roncero al Chirincirco, atenció, on treia pit que el Barça s'hagués gastat 400 milions d'euros en fitxatges. És curiós, perquè ho diu amb ironia, evidentment, amb molt de cinisme, no? Estoy orgulloso de pertenecer a un equipo, com si ell pertingués i jugués i marqués gols i això, potser no li aniria malament al Madrid, que ha hecho que el Barça gastarse 400 millones de euros para poder competir. Això ho diu el divendres passat i aquell mateix dia surt aquesta notícia. Aquell mateix dia, vull dir que ja no hi ha massa temps. El Real Madrid cifra en 400 kilos el fitxatge de Neymar. És a dir, la mateixa xifra que ell esmenta que s'ha gastat el Barça en fitxatges producte de la presumpta superioritat del Madrid és el que es vol gastar el Madrid. És absolutament ridícul. Anem amb una piulada. Sabeu quin és Manolito Sainz, no? Ens l'envia el company amic Bajarla al Pasto de Twitter. És el que va anticipar el declivi de Leo Messi el passat estiu. Doncs mireu el contrast d'opinions. En un mes el que arriben a dir. El dia 13 de desembre diu: ¡Gol del mejor del mundo! Con Cristiano no puede ni el VAR ni los malos árbitros. Disfruten de él, madridistas. Això és el 13 de desembre. Dissabte passat, és a dir, un mes després, just, aleshores diu: yo sí creo que el Madrid precisa una profunda revolución el próximo verano. Además de la marcha de Cristiano, ya no es disfruten de él, ya no es ni los árbitros ni el VAR pueden con el Madrid ni con Cristiano, ¿no? Ahora ya es: además de la marcha de Cristiano, hay muchas vacas sagradas que tienen su ciclo agotado en el Madrid. Voy más allá y creo que Zidane no va a seguir la próxima temporada, pase lo que pase. Menys mal que disfruten de él, Menys mal que disfruten de él. I per disfrutar cal anar amb una portada. Jo crec que s'ha de recordar la portada, precisament del Madrid, l'hem tret a colació, quan va guanyar el Mundial de Clubs, la portada del diari Carca. Este mundo se le queda pequeño. Perquè no especificaven a quin món es referia, al món del menys 19, al món glacial, al món siberià de menys 19, del 0-3 al Bernabéu. Este mundo se le queda pequeño. Potser hauríem d'haver posat una rectificació d'este mundo al Madrid se le queda grande, muy grande. I encara que no t'ho mereixis, pues en vez de gust dir-ho, váyase, señor Currós, váyase, esto es una vergüenza.